Tarragona reobre els parcs infantils a partir d'aquest dilluns. Els equips de la brigada municipal trauran el precinte dels 115 parcs de la ciutat perquè els més petits puguin gaudir-los. Els espais es desinfectaran una o dues vegades al dia en funció de l'afluència. A més, s'instal·laran cartells per advertir els usuaris de les normes que s'han de seguir, com rentar-se les mans amb freqüència o portar mascareta. L'Ajuntament apel·la a la responsabilitat dels pares per evitar nous contagis. Desinfectarem tots els parcs com a mínim una vegada al dia, entre una i dues vegades al dia en funció de la freqüència de cada un dels parcs. I aquí hi ha una part molt fonamental en aquesta història, que és un cop més la responsabilitat de les persones, ara més que mai. Per tant, demanem als pares que hi hagi la màxima implicació per garantir que els nens de més de 6 anys portin mascareta, per garantir que mantinguin dins de lo raonable la distància social i que portin una bona higiene de mans.